Hola, benvinguts i benvingudes a l'informe setmanal de Sentit Aràcnid. Les últimes notícies sobre cine, sèries i videojocs. Aquesta setmana ve carregadeta. Ja tenim tràiler final de La Lliga de la Justícia de Zack Snyder, una pel·lícula esperada per molts i que té una història molt peculiar. Alguns recordaran que ja varen veure esta pel·lícula, però no exactament. La versió que varen veure al cine ja no pertanyia al director Zack Snyder, sinó que l'havia acabada Joss Whedon, director de Vengadores 1 i 2. En poques paraules, li varen furtar la pel·lícula. S'estrena en HBO el pròxim 18 de març i tindrà una duració de 4 hores. A Sentit Aràcnid parlarem d'ella. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Més coses. També tenim tràiler de la nova pel·lícula de Mortal Kombat, basada en el clàssic videojoc de lluites. S'estrenarà el 16 d'abril de 2021. Somos sentimientos y tenemos seres humanos. Nova pel·lícula de Predator. No tenien prou? Doncs es veu que no. Esta volta, els desgraciats que tindran que enfrentar-se al caçador alienígena seran natius americans. Per tant, la pel·lícula estarà basada en el passat. Ja veurem. Gina Carano ha sigut acomiadada de Disney per fer declaracions polèmiques a Twitter. Per tant, el personatge de Cara Dune ja no apareixerà en The Mandalorian ni en cap projecte de Star Wars. Amazon estrena el reboot de El Internado Las Cumbres. Són 8 episodis i encara que sí que és seqüela de l'anterior sèrie, presenta nous protagonistes i misteris. Star Wars Hunters, un nou videojoc de la saga Star Wars, arribarà per a mòbils i Nintendo Switch. Serà gratuït i online. Fins ací les notícies d'esta setmana. Sigeu-nos per a més contingut. Teniu al canal vídeos com tot el que deu saber sobre WandaVision o tot el que deu saber sobre The Mandalorian. I pròximament venen coses molt xules. Un abraç molt gran i fins al pròxim vídeo.